Alguns evangelis són, estimats germans i germanes, una mica difícils d'acceptar per la raresa del que expliquen de Déu. La discriminació positiva que el propietari, representant Déu Pare, fa dels treballadors que han treballat menys i que cobren el mateix, ens trenca massa els esquemes. Trenca un dels principis de la nostra societat occidental, fonamentada en el dret romà, que tenia com una de les seves tres màximes la frase «sum quicque tribuere», és a dir, donar a cadascú el que li toca. I entenem així la justícia normalment. Qui accepta avui treballar exactament igual i guanyar menys? Quin sindicat ho acceptaria o quin empresari s'atreviria a proposar-ho? Què vol dir aquesta generositat de Déu, independent del nostre esforç? Ens escaparem de buscar-hi tot el sentit que pugui tenir? Direm que el mateix Evangeli ens diu que aquestes idees serveixen per descriure el regne del cel, per tant, quelcom que es mou en un altre ambient, diferent del nostre de cada dia? Direm que Déu pot ser així de generós perquè coneix la veritat de cada persona, de cada situació, però que nosaltres en la vida de cada dia hem de trobar l'equilibri perquè tot és molt ambigu. Que ja ho deia el mateix profeta Isaïes, els meus pensaments no són els vostres i els vostres camins no són els meus. Els meus camins i els meus pensaments estan per damunt dels vostres, tant com la distància del cel a la terra. Direm que la frase final és que no puc fer el que vull a casa meva és ingènua i potser servia per als propietaris de fa molts segles, abans del que anomenem contracte social, que fa que ens haguem autodonat infinitat de lleis i regles que precisament no ens deixen fer el que volem ni a casa nostra. Totes aquestes raons poden ser com instruments de supervivència, com excuses, però em sembla que Déu i la realitat del regne, tal com ens el presenta l'Evangeli, són per il·luminar aquest món i no un altre de paral·lel, i que podem donar i perdre'ns en justificacions infinites, però mai traurem res a la radicalitat de l'Evangeli per molt que ens costi. L'Evangeli d'avui ens presenta primer un Déu que crida tothom, fins als desvagats. Aquest juliol, en ocasió del confinament del Segrià, quan escoltava parlar com en aquests pobles de matinada es contracta els temporers, mirant les seves qualitats físiques, pensava en aquest evangeli i en la discriminació de treballadors que encara es fa avui. I pensava, Déu al final els voldria a tots. Però a més l'evangeli no només ens presenta un Déu que crida tothom, sinó un Déu gratuït. No ens diu res de mèrits especials, de necessitats extres dels treballadors de darrera hora, afavorits amb una paga igual que els de la primera. Em sembla que ho fa així per centrar-se totalment en Déu, per explicar una generositat i una naturalesa de Déu que escapa qualsevol càlcul, qualsevol reciprocitat, qualsevol justícia merament humana. I quin sentit té això a les nostres vides? A vegades tinc la impressió que ens costa molt acceptar aquesta radicalitat de l'Evangeli quan és de Déu i, en canvi, acceptem heroïcitats o radicalitats més grans en algunes persones, com si no ens creiéssim de Déu ni de nosaltres mateixos el que ens creiem d'altres homes i dones. O és que potser no hi ha en el món molts exemples d'amor fora dels càlculs, dintre i fora de l'Església.
La idea d'un regne dels cels on el mínim és la justícia, perquè el propietari no trenca cap pacte, però el màxim és la generositat fora mida. Aquesta idea és una utopia de Déu, pels cristians la més gran que existeix. Totes les utopies, com les estrelles, són inabastables, però serveixen per il·luminar, guiar i inspirar la nostra vida. I la generositat de Déu també ha de servir per això, per inspirar la nostra acció més enllà dels càlculs, per no comptar sempre què ens han fet i què retornarem nosaltres. Aquesta radicalitat no és un idealisme que ens ha d'angoixar perquè sempre pensem que és impossible, no és paralitzador. Déu sap de què som capaços i no pensa en superhomes o superdones. Sap que els seus camins no són els nostres, però ens convida sempre a la conversió amb una paciència infinita, generosa per donar. Res de paràlisi. Estímul a estimar en tota situació, en l'horitzó de l'acompliment final de l'amor en la vida eterna. Les situacions difícils han estat sempre, personalment i col·lectiva, moment de canvi, de gràcia, de creixement, si les hem viscut en l'esperit de la conversió i del retorn a un món just i potser fins i tot més enllà de just. Tant de bo la pandèmia i totes les seves conseqüències ens porti, amb el seu sofriment real i negable, que no podem negar per a tanta gent, a aquesta conversió. Fa 6 mesos presidia un servidor aquesta conventual davant d'una església buida. Donem gràcies a Déu perquè ni la tranquil·litat ni la calma del Montserrat desert de fa 6 mesos compensa aquesta vocació que té la nostra comunitat d'acollir peregrins, de resar i compartir la litúrgia amb tots els peregrins de Montserrat, com també res compensa la joia de tornar a tenir els escolans amb nosaltres. Donem gràcies a Déu per això, per aquesta petita normalització i perquè darrere d'aquesta església, com ja passava aleshores, molts milers de persones poden seguir aprofitant-se de la nostra pregària. Estimar, perdonar i donar són les mostres més grans de la generositat i de la llibertat de Déu. Que l'Eucaristia d'avui sigui una crida de Déu a ser lliures i estimar amb una llibertat i un amor igual als seus.